De la roda de premsa del tècnic del Morabanc Andorra, Joan Peñarroya. Joan, comencem per una valoració del partit, sisplau. Hola, bona tarda. Bé, content, evidentment, per la victòria, que és del que es tractava en un partit com el d'avui, però content perquè durant tres quarts de partit hem sigut l'equip que volem. Crec que davant d'un enorme rival, els tres primers quarts de partit hem tingut la capacitat de controlar el ritme que més ens interessava i de jugar un bon bàsquet tant ofensiu com defensiu, trobant en atac les situacions que volíem, jugant a camp obert i en defensa pues, baixant percentatges del rival, que estaven realment amb uns percentatges tremendos. Al final pues, és evident que la situació a nivell de victòria en la que ens trobaven ens perjudica i ens genera desconfiança i pues, el nostre final de partit bueno, és de típic equip que necessita sí o sí la victòria i perdem pilotes que no hem perdut durant tot el partit i fallem tirs que no hem fallat durant tot el partit i se'ns escapen rebots que no se'ns han escapat durant tot el partit i juguem contra un rival que sap jugar excel·lent en aquests moments de partit i que està en una dinàmica totalment oposada amb nosaltres. Al final, jo crec que és un partit en el qual no tenim que arribar mai a patir com ho hem fet i ens podríem haver trobat amb la mateixa situació que amb l'últim minut tal com hem entrat doncs podríem haver perdut i el partit hauria sigut el mateix, no? Però sí que crec que els nostres 30 pocs minuts primers han sigut de molt bon joc, de molt bon domini davant d'un enorme rival. Preguntes? Joan Malara, felicitats per la victòria. Deies que al final, quan el Gran Canària s'ha acostat en el marcador, hi ha hagut moments de dubtes, però l'equip ha continuat mostrant caràcter, no? I tota l'energia que ha mostrat durant tot el partit. Sí, però és cert, tindríem que haver jugat millor. Avui no tindria que haver estat un partit per acabar cara o creu, com ha acabat, perquè jo crec que ens mereixíem acabar-ho més relaxats, però ha sigut un altre partit com els anteriors que havíem perdut. Bueno, als finals hem de millorar. Jo crec que quan guanyes també millores confiances i millores estats anímics i això t'ajuda pues, també a jugar millor, no? Però jo crec que hem jugat la nostra posada en escena davant d'un rival com Gran Canària, la nostra primera part ha sigut excel·lent. Ha sigut excel·lent en quant al ritme amb el que volíem jugar, amb errades, evident, però dominant el partit i bueno, l'equip necessita guanyar. Venim d'una molt bona pretemporada, però venim de doncs, quatre partits en els quals havíem jugat amb grans rivals i se'ns havien escapat també doncs, a l'última jugada. No? Això doncs, et genera aquest sentiment de necessitat i bueno, doncs, estava clar que avui era un dia per patir molt i bueno, al final doncs, ens hem complicat la vida, però hem guanyat i hem d'estar molt contents. Aquest final potser ha sigut més mèrit del Gran Canària que de l'Andorra? Bueno, Gran Canària té molt de mèrit. Gran Canària puja línies de passe, puja la seva activitat amb la pilota, jugant amb moltes mans, i nosaltres aquí ens aturem, deixem de jugar agressius, deixem de jugar verticals i ens aturem. I ens costa pues, unes pèrdues de pilota pues, que amb el nostre equip no són habituals. Les dues coses, Gran Canària ens obliga i ens castiga i nosaltres pues, amb aquesta necessitat que teníem de guanyar pues, no estem lo fluïts mentalment que tocaria. Volia demanar, Joan, també pel partit de Jaka Blažić, a banda de l'estadística, en anotació, en rebot, també pel seu lideratge, no?, que està mostrant a la pista. Bueno, molts jugadors. Està clar que ha tingut sobretot una primera part molt bona, amb la que ha estat molt incisiu, és el jugador que busquem, però bueno, jugadors com l'Oliver en els moments més delicats ens ha mantingut a pista, l'Andrew ha estat bé, el Jaime ha tingut bons minuts, jo crec que avui hem donat un pas endavant perquè hem jugat durant 30 minuts dominant a un rival com Gran Canària i com deia fa 3 o 4 dies, aquest és un equip en construcció, és un equip que ha d'agafar encara pues aquest sentiment de domini dels partits o aquesta confiança, pues que és cert que en algun moment se'ns ha notat que no la teníem. Fem una última en castellà, Joan, una valoració del partit, per favor. Bien, pues un partido
como sabíamos, ante un rival que venía en un gran momento y en el que nuestra puesta en escena creo que ha sido muy buena. Pienso que hemos tenido el control y el ritmo del partido durante los tres primeros cuartos, jugando con el equilibrio en ataque, jugando sólidos en defensa, bajando porcentajes de Gran Canaria. Y al final, pues Gran Canaria sube su nivel defensivo, sube su defensa en líneas de pase, sube su defensa sobre el balón con mucha agresividad, y un equipo como el nuestro que, pues bueno, que viene de perder cuatro partidos y muchos de ellos en la última jugada, pues le entran las dudas si no hemos jugado con la agresividad y la verticalidad que habíamos hecho hasta entonces, y llegamos a un final, creo que para lo que habíamos hecho, injusto, pero por la situación actual y por lo que ha hecho Gran Canaria, pues llegamos a un final de cara a cruz. Y bueno, por fin no sale cara, ¿no? Pero creo que es un partido en el que jugamos bien y que la mayoría de minutos el partido es nuestro, y creo que es justa la victoria del equipo. Gracias. Venga. Ahora os convocarán a la rueda de prensa. Bienvenidos a la rueda de prensa del técnico de Herbalife Gran Canaria, Luis Casimiro. Empezamos, Luis, por una valoración del partido, por favor. Partido, sabíamos que se podía pensar entrar con esta dificultad, donde bueno, hemos estado durante la mitad del mismo ahí concediendo demasiadas canastas fáciles, que les ha hecho coger ventaja a Andorra, y luego, bueno, yo creo que hemos tenido 10 minutos finales, si me apuráis, 12 o 14 minutos finales, donde hemos estado mucho mejor en defensa, en dureza, y bueno, hemos competido el partido para poderlo haber empatado o ganado, incluso a poco que hubiese entrado el triple de Marcus, a falta de 30 y tantos segundos, ¿no? Pero no sabíamos qué hubiese pasado, pero bueno, he competido en definitiva. ¿Preguntas? Hola, buenas tardes, Luis. No sé si le ha sorprendido la intensidad con la que ha jugado el Moraván, teniendo en cuenta de que venía de no sumar todavía ninguna victoria esta temporada. ¿Le ha sorprendido un poco con la energía que ha salido? No, para nada. Ya vi lo que fue capaz de Fuenlabrada de recuperar 12 puntos en 3 minutos, ¿no? Con la misma intensidad, presionando. No me ha sorprendido nada, al contrario, ya lo sabíamos que iba a estar así, ¿no? Pero tampoco es la diferencia entre anotar un tiro o que no te lo anoten. No hay mucha más diferencia de trabajo. Me imagino que sois conscientes de ello, ¿no? Aquí, que las victorias, la derrota, depende de si entra un tiro o no entra. En este caso, el día de Fuenlabrada entró el tiro, el nuestro no ha entrado. Esa es la diferencia, pero no nos sorprende para nada la intensidad y el ritmo con el que ha jugado. Es así, y es un poco la seña de identidad del equipo. ¿Alguna pregunta más? Sí, quizás precisamente hablando de intensidad, ha dado la sensación que el Gran Canaria ha despertado un poco tarde en ese aspecto. En el último cuarto ha conseguido recuperar, ha conseguido poner muy nervioso a la Andorra, y antes no lo había hecho. Sí, ya lo había dicho en el resumen, lo he comentado. Y a poco que hubiésemos estado también acertado en el tiro libre, pues posiblemente hubiese sido también otra cuestión, ¿no? Pero ya lo he comentado antes, que en ese momento dimos canastas fáciles y luego ya hicimos 12, 14 minutos muy buenos en defensa. Sí, Stan. Gracias. Gracias. Gracias.